La carretera de l'Escala, la C31, s'allargarà des del Pont del Príncep fins a l'estació del TGV al terme municipal de Vilafant. No serà una via ràpida, sinó una ronda urbana. El secretari de Planificació Territorial de la Generalitat, Oriol Nel·lo, ha acompanyat l'alcaldessa de Vilafant, Consol Cantenys, en l'anunci del traçat d'aquesta obra, que no té data d'execució perquè depèn primer de l'aprovació del Pla Director del Sistema Urbà de Figueres prevista per abans de l'estiu. Aquí en el Pla Director de l'Àrea Urbana de Figueres, amb un seu inici sortia que la intenció era la prolongació de la C31 fins a arribar a l'estació de Vilafant. Aquesta prolongació amb una via ràpida com és una carretera com la C31 en el nostre municipi ens preocupava molt. Era un tema on no ho veiem clar en el sentit que estàvem introduint una altra carretera, una altra via ràpida pel mig del municipi. Un municipi, com sabeu, que tenim els tres barris molt deslligats i per tant l'estació entenem i el nou equip de govern va entendre de seguida que ens havia de servir per relligar tot aquest teixit urbà. La meva satisfacció de poder anunciar un acord, l'acord l'ha anunciat l'alcaldessa com correspon, de poder ratificar que hem arribat a un acord com ens ha dit l'alcaldessa, que des de la perspectiva de l'administració de la Generalitat aquest acord és positiu perquè resol la qüestió des del punt de vista supramunicipal i des del punt de vista de l'àrea urbana. Tercer, perquè ratificar que tenim un instrument a tràmit que ens dona tota la viabilitat legal per tirar-ho endavant. I quart, anunciar que estem estudiant els instruments de gestió que necessitem per acabar d'endreçar tot aquest territori i de gestionar-ne la transformació. Aquesta ronda urbana solucionarà un dels accessos a la nova estació. En aquesta presentació, Oriol Nel·lo, però, no ha volgut parlar dels accessos des del nord.